l'exposició en la que he tingut el gust de comissariar és sobre un col·lectiu que es diu De Reull, un col·lectiu que naix a la Marina. A finals del 80 ja es comença un poc com que a generar-se el magma que acaba en els 90 consolidant l'estructura del col·lectiu, i és quan es comença una mica a fer gestió. Gestió des de una precarietat que ve donada perquè a la Marina pues, no hi havia pràctiques artístiques contemporànies. Aleshores, la gent que conforma el grup de Reull pues, són gent que s'havia format en alguns casos en l'estranger. Alguns van estar estudiant a París, vingueren de París, van veure la situació així, quan ja s'assomava la democràcia per alguns cantons, i vegeren que era necessari o que tenien voluntat de que l'art contemporani tornara o començara a estar present a la Marina. A partir d'ahir s'inicia el trànsit d'aquest grup, que dura més de 30 anys fins a l'actualitat, en la que diverses convocatòries fan que un munt d'artistes, en aquest cas més de 600 artistes, han arribat a passar per les convocatòries de Reull durant aquests 30 anys.